A veure, amb l'hora que és, l'Ester, què? Què fa això aquí? Ester. Segur que ho ha fet l'Ester i... Ester? No, no, no. Hem de pensar alguna cosa diferent. Si ho ha fet ella, què li agrada a l'Ester? Harry Potter, no? Harry Potter, és una boja de Harry Potter. I com... hi ha algú per... jo què sé. No hi ha Leviosa, no sé què. No, no, no. Era algo de l'ojo. Ah. L'ojo. L'ojo. A l'ojo mora! A l'ojo mora! A l'ojo mora! Oh, que guai! A veure si està darrere. Ai, oh! Era l'ojo mora, a veure. Ai, quina il·lusió. Anem a treballar, sisplau. Ai, vale. Bueno, vale, vale. Bravo! Benvinguts a Adolescents.cat, el programa que els pares miren d'amagat. Mònica Vinyals, benvinguda. Gràcies. I Ester, també. Merci. Es veu que han parlat per WhatsApp i no m'han dit que avui s'havia de venir amb camisa de llenyataire. I llavors, clar, elles ja han vingut. Ens hem posat d'acord. Sí, ens hem escrit del matí. Ja ho parlarem. Per cert, comencem parlant d'una cosa que tots hem fet alguna vegada, que és que tu estàs dormint o estàs estirat al llit, t'arriba un WhatsApp, obres només un ull, està tot fosc, la pantalla amb el brillo a tope i contestes al WhatsApp. Bé, doncs això és una cosa perillosa. Doncs sí, això ho ha publicat la revista New England Journal of Medicine, perquè ha publicat un cas sorprenent de dues noies que van anar al metge perquè tenien ceguesa temporal quan anaven a dormir i quan es llevaven les primeres hores del matí. El doctor Gordon Plant va ser el que va tractar aquestes dues noies i va descobrir el que els passava després que els expliquessin doncs, que abans d'anar a dormir es tapaven un ull amb el coixí i amb l'altre consultaven el mòbil doncs, durant una bona estona. Això el que produïa és que l'ull amb el qual havien estat consultant el mòbil patia episodis de ceguesa temporal durant 15 o 20 segons, prolongats durant diferents hores, perquè els dos ulls no s'estabilitzaven a la mateixa il·luminació. I això, fer-ho repetides vegades, doncs, produïa aquesta ceguesa temporal. Però s'ha de dir que no és un cas que li passi a moltes persones, no és greu mirar el mòbil a la nit si l'heu de consultar, però és recomanable que no ho feu, perquè us pot passar això a llarg termini, o tenir doncs, dioptries en un ull i a l'altre no, etc. Doncs jo haig d'explicar que a vegades faig una cosa que ara crec que no la farem. Ai. Quan em desperto a la nit, bé, no és molt íntim, no pateix. Ah, vale, vale. Després de la nit allò que t'estàs pixant, que has d'anar al lavabo i ai, això. Ai, sí. Hi ha el problema de que tot és fosc, vas al lavabo, engegues el llum, hi ha molta llum, dona. Surts del lavabo i no vols obrir cap altre llum. I vas amb el mòbil. I no veus res, vale? I no veus res. I per no anar amb el mòbil, jo faig rotllo pirata. Vaig al lavabo amb un ull tancat, perquè no em toqui l'il·luminació. De veritat. Vale? Faig el que hagi de fer i quan surto del lavabo, obro l'ull i n'hi ha un que sí que em queda sec, però l'altre que no ha vist la llum, ho veig bé. I t'ho juro que va superbé. Això ho vas descobrir un dia i... Vaig llegir que els pirates duien un ull tapat. Perquè quan entraven a la bodega, doncs, no estiguessin secs i ho poguessin veure, i ho vaig comprovar. No hagués pensat en el meu tema personal, anant al lavabo. Bé, ja està, l'anem de l'anem personal. Ho provarem, a veure què. La gimnasta Simone Biles respon així a tots els que han criticat el seu cos, perquè està com molt forta. Doncs sí, resulta que aquesta noia segur que la coneixeu, perquè als Jocs Olímpics d'aquest any, de l'any passat, 2016, es va fer molt famosa perquè va guanyar un munt de medalles de gimnasta, com a gimnasta olímpica. Doncs resulta que, tot i que ella va fer molts esforços i ha guanyat moltes medalles, encara hi va haver gent que la va criticar pel seu cos. Deien que estava massa forta, que era molt baixeta, que tenia molt múscul i que no era gens femenina. I la noia, doncs, en comptes de, bueno, de deprimir-se o de dir ostres, potser estic malament al meu cos, va contestar a través de Twitter i va dir: podeu jutjar el meu cos per tot el que vulgueu, però al final del dia és el meu cos. M'encanta i estic còmoda en la meva pell. Ah, que sí. Això està molt bé. És la que era molt fan dels de Kefron, no? Que es va comentar... Sí. Veritat. Jo crec que això són gelos, els comentaris aquests no... No calen. Destaca el seu talent amb els esports, no el físic. Està fent tasca... Sí, que és absurd. Tota la boca perquè la xapin. Bé, veurem ara un vídeo que s'ha convertit en molt viral, que s'ha... compartit per Facebook, sobretot, on es veuen
dos bessons i un d'ells salva la vida al primer. Doncs sí, parlem dels dos bessons Brock i Bodie, de 2 anys, i que són dels Estats Units. Ja que estaven jugant a la seva habitació, la seva mare havia sortit uns minuts de casa, però tenia una càmera de vigilància, i els dos nens estaven jugant, però a un dels armaris petits on es guarden els mitjons, una còmoda. Sí. No era un armari, però era un calaixer bastant alt. Es cau i li cau a un dels germans, exactament en Brock. El germà passa durant un minut intentant moure la calaixera, però no pot, i finalment fa molta força i pot treure-li la calaixera de sobre al seu germà petit. Els pares, quan van veure les imatges que s'havia gravat de la càmera que estava guardada a l'habitació, ho van compartir a les xarxes socials perquè el gest del germà per salvar el seu germà bessó doncs, va commocionar a tothom. A més, també van difondre aquest vídeo els pares perquè molts pares tinguin en compte que els mobles s'han de collar a la paret, s'ha de vigilar també amb els tiradors, posar-ne que no siguin de fàcil accés per evitar situacions com aquestes. Perquè fa un temps, un armari d'IKEA es va tornar també viral perquè si no s'enganxava a la paret aquella i molts nens petits havien patit accidents similars. Molt bé, vosaltres sou d'anar amb transport públic? Sí, molt. Però, quan cal. Però no sou menors de 17 anys? No. Doncs llavors no us podreu beneficiar de la nova T16. Però tot és que sigueu menors de 17 anys, sí. Què passa amb transports metropolitans a Barcelona? Astrid. Doncs ho explico jo. Doncs resulta que fins ara l'antiga T12, que la coneixem tots, és l'antiga targeta a l'àrea metropolitana de Barcelona, que els adolescents de fins a 14 anys podien utilitzar gratuïtament per utilitzar el transport públic, però ara han ampliat l'edat fins als 16 anys. Què passa? No serà una targeta gratuïta per tothom, sinó que aquelles famílies que tinguin menys ingressos, els nens de fins a 16 anys la podran utilitzar gratuïtament, però els que tinguin uns ingressos, que encara no sabem quins són, però més o menys normals, tindran un descompte d'un 50%. Això és el que ha dit l'alcaldessa Ada Colau, de Barcelona. Però, tot i així, aquesta mesura, tot i que és bona per molts adolescents que han d'anar a l'institut, a l'escola, l'han criticat perquè els universitaris o els estudiants que estan fent cicles superiors demanen que aquest transport sigui gratuït per tothom fins als 25 anys, perquè els estudiants puguin anar i no haver de pagar el transport. Clar, és que de fet és quan vas a la uni, que comences a agafar el tren, metro, tot el que faci falta per arribar-hi. Sí. Molt bé, veig que esteu com al bàndol de no dels que critiquen, sí. Bé, no sé si tenim a punt la connexió amb la Judit Serrano, que ens parla de Jo mai mai i aquestes coses. Judit Serrano, hola. Hola, què tal? Com estàs? Bé, molt bé, des de la centre de l'oficina, això és com... fa molt riure, eh? Té la seva gràcia. Molta, gràcia. No. Estem ara, aquí amb un... Ojo, m'aixeco. Us porto jo avui un Jo mai mai, tot i que avui en el programa 69 ja hauria estat bé tornar una mica a les andades, però bueno, oi. Ment perversa. Sí, home, esclar, és que encara no entenc com n'heu parlat. En fi, segueixo. Avui el Jo mai mai és... Segur que us ha passat més d'una vegada. Sí. I és... Jo mai mai m'he menjat coses guarres quan els meus pares han marxat de casa. Què vol dir això de coses guarres? Puntualitza. Sí. Què pot ser? Doncs crispetes, nocilla, xutxes, bombons... Ara segurament, un cop passin les festes, hi haurà neules, torrons i de tot, tipus burons amagats a l'armari, coses com aquestes. Vosaltres què menjaríeu? Jo he de veure, eh? Sí, tots ho hem fet. Tot ja ho ha hagut, no? I després m'han fet bronca. Jo no ho veuré perquè m'he acabat les coses. El meu germà feia una cosa, que és que es menjava les coses guarres i tornava a deixar les galetes, la capsa, quina ràbia. Les galetes a dins. Quina ràbia. Que quan vas tu no hi són. Veus, pesa poc, no? No, és allò que llavors tens ganes de... Et ve de gust perquè et penses que hi és i quan ho obres està buit. Exacte. Això dèiem. Molt bé, Serrano. Doncs, bueno, aviam la gent que creieu que ha dit que el 79% ho ha fet, i l'altre restant, el 21%, no ho ha fet. M'agradaria saber també la curiositat de què és el que mengen i què és el que deixen de menjar. Anem a veure al carrer, aviam la gent del carrer, què és el que ens ha dit. O xutxers, o xocolata, torrons ara a Nadal. Doncs ho he menjat de tot. Xutxers, Nutella... He menjat Nutella.
Gairebé tot. Xutxes, bueno, caramels. Un entrepà de Nutella. Un tros de xocolata. Xocolata, patates, xutxes. Croissant. Patates, xutxes, creps, de tot. Roger, què fas? Aquest hivern tens dues opcions. Tirar-te por expand per sobre o venir a l'esquiada d'adolescents.cat. Seguim a adolescents.cat a la tele, el programa que els pares miren d'amagat. Hi ha una llegenda urbana que s'ha dit moltes vegades, que és que amb les mans d'un noi es pot arribar a saber la mida del seu penis. Una cosa que ens explica la Mònica Vinyals. Doncs sí. Nosaltres al consultori sempre diem que la mida no importa, que el que importa és saber utilitzar-lo i també us diem sempre que no us heu d'obsessionar amb el que diguin els altres, el que llegiu per internet, o si és gran o petita, etc, etc, etc. Però hem fet una recopilació. Ara el Roger jugarà amb les mans, segur. I de ampolla, tres trucs que existeixen per saber si un noi la té gran o no, sense necessitat de veure-li. Comencem amb la número 1. A veure. Fent una L amb el dit gros de la mà i el dit índex, es mesura la distància entre la punta dels dos dits i així se sap la mida del penis de la persona. Sembles el Doraemon amb les mans així. Sí, em falten els pastissets i prou. Seria sí. Fer així. Sí. Però ara se m'estan dislocant els dits. Vale, la número 2. Seria si aquesta dit... distància, diguéssim, no? Sí, sí, sí. Si ha... Número 2. Si el dit anular i el dit índex tenen la mateixa mida, és que la té grossa. Com més diferència hi hagi entre els dos dits, més petita la té. Tenen bé iguals. Vale. Número 3. Mesurar la mida del dit polze. El resultat multiplicat per 3 és la mida del teu penis. Hostiesa. Ui, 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 ui. Hostiesa. Sí, va. Bueno, sí, sí, que va bé. Estàs sí, bé, sí. No? Sí, vale. Sí, sí. Doncs sí. Aquests són els tres trucs. No són científicament comprovats, vale? Això ho hem de dir perquè ningú es preocupi ara si ho està intentant. Però són dites populars que més o menys doncs, donen una aproximació de com pots tenir el membre. Molt bé, doncs ara que estem ben aproximats, si obriu la nevera de casa vostra i veieu un pot de llet i un Red Bull, hi ha una cosa que no heu de fer mai. I és barrejar-ho. Perquè, a part de que, vull dir, és que no combina gent. No ve de gust. No ve de gust. No. És no, però jo que dius, tinc molta set, m'acabo un cul de llet i hosti, m'obro un Red Bull. No, no, no ho feu perquè és molt, molt perillós. Resulta que si barreges aquestes dues begudes, sí. Hi ha com una mena de cosa química, perquè la llet porta àcid fòlic. No és expert en química, com ho he de comprovar, l'Ester. Àcid fòlic, sí. I en Red Bull també porta uns àcids. Sí. Què passa? Que això, en el moment de barrejar-se, de mesclar-se, sí. Desencadena una reacció química i es fa com una mena de pasta fastigosa. Buh. I si t'ho prens, segurament acabis vomitant. Buh. Ai, mira. En sèrio. He trobat un Red Bull aquí. Ah! És... Molt bé. Sí, s'assembla. Sí. A la teva... Vale, algú no tindrà un got de llet, allò que diguis? Sí, home. Mira. Ah, sí? L'Ester, a vegades estava em veu. Estava esperant les galetes, però no n'ha arribat, vale. Així que... Doncs anem a comprovar si no és veritat bé. Això Ai. Que es diu. Llavors, val. Omplirem... Jo ho vull gravar per penjar-ho. Ah, ho he d'omplir jo, no? Mira, posa val, fins a la meitat sí. De ai. Llet. Ai, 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 ai. Tranquil, Ester, sense por. Uau, no caurà. Després netegem. Fort, fort. Fort. Si vas amb por, molt és bé. Com les abelles, que si vas amb por et piquen. Vale. Fins aquí? Sí. Vale. Vale. Ara obrim el Red Bull. A veure. Ai, ai. Anem a fer la barreja. Omple'l fins no a dalt. I veurem què passa. Va. Molt bé. Va. Anem a observar... De moment... Què és el que passa? Oh, ja ho estic veient. Sí, mira, mira, mira. Sí, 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 sí. Ah, s'està posant espès. Mira, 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 mira.
I això és el que podria passar a la panxa, no? Jo tinc una pregunta, ara qui ho prova? Tu. Jo no vull provar-ho. Vale, atenció. Ah, és impressionant. Sí. Veiem com comença a caure al fons una cosa sòlida. I a dalt es queden com grumolls. S'està fent una cosa molt fastigosa a dalt. I això, si se't fa l'estómac... Clar, per aquest motiu no es pot barrejar. Però té pinta de rotllo d'un caputxino currat o una cosa així, sí. Ara això ho presentaré avui... El dia dels innocents. T'he fet un cafè. Ostres. Especial. Val, fem una cosa, deixem-ho aquí que es vagi fent. Val. I d'aquí una estona mirem a veure com ha quedat i ho toquem. Vale. Les coses se saben tocant. Sí, moltes. Val, no sé si l'Enric Rubió el tenim a punt. Bé, deixem parar el vídeo aquest. Enric Rubió. Hola. Hola, nois, què tal? Mireu, està molt bé que abans hagi parlat d'una gimnasta, perquè jo avui també us volia parlar d'una, que a més ens queda bastant més a prop. I és que en el nou capítol de Ser adolescent i parlem de la Paula Moreno, de 17 anys, que és campiona de Catalunya de gimnàstica artística. Així que, nois, avui, en l'entrega de Ser adolescent i coneixem més coses de la Paula i del món de la gimnàstica artística. Hola, em dic Paula Moreno, tinc 17 anys i faig gimnàstica artística. Des de ben petita, que ja quan era petita ja feia voltaretes i ja vaig voler fer gimnàs. Vaig començar amb 6 anys, vaig fer 2 anys aquí a Ripoll, llavors me'n vaig anar a Vic al Club Gimnàstic Osona, vaig estar 2 anys també i ara fins als 17 anys ja estic aquí a Ripoll. Entreno 3 dies, el dilluns, el dimecres i el divendres. Els dilluns i els dimecres faig una hora i els divendres fem una hora i mitja. Rondada, flic-flac, planxa, roda sense mans, paloma sense mans. Podem fer molta preparació física, després practiquem les coses que fem a les competicions. També hem de ballar per fer el ball del terra, de la barra, el salt. Ara estic fent segon de batxillerat aquí a Ripoll, a l'institut, i quan acabi vull anar a estudiar fora, ja sigui a Girona o Barcelona, amb treball social. Quan acabi els meus estudis, on puc buscar un altre club on vagi a estudiar o bé buscar-me un altre esport. Aquest any primer vaig fer 3 competicions, que era una lligueta, que si et classificaven les 10 primeres t'anaves als Jocs Emporium. I és una altra competició que si quedaves primera et classificaves per anar al Campionat de Catalunya. Jo em vaig classificar a les 10 classificades i vaig anar als Jocs Emporium. Allà vaig quedar primera i em vaig poder classificar al Campionat de Catalunya i allà vaig guanyar el Campionat de Catalunya. Doncs estava molt contenta perquè després de l'esforç he tingut recompensa i molt agraïda per les meves companyes i les meves entrenadores. Doncs jo trobo que el gimnàs també s'hauria de destacar més com el futbol, perquè és un esforç que tothom el fa, i, o sigui que tot té un esforç, com el futbol i el bàsquet, tots són equips que necessiten ser vist per molta gent, ja que tots ens deixem la pell per fer el que nosaltres volem. Que ho provin, que tot és provar-ho, que si els agrada endavant i que endavant, que no tinguin por. M'aporta satisfacció, companyerisme. Per mi és un estil de vida. Haig de confessar que jo sempre he estat molt negat amb la gimnàstica i amb el ritme també, llavors imagineu-vos que em posés a fer gimnàstica rítmica, podria sortir una cosa millor no. Molt contundent. Parlant de ritme, donem la benvinguda a Tine FM i a l'Ernest Codina. Moltes gràcies, nois, perdoneu que us doni l'esquena, però avui la cosa ha anat així i a partir d'ara, si ens agrada aquest format, doncs us donem l'esquena, que no és de molt bona educació, però... he decidit fer-ho així. Ha anat així, correcte. Bé, anem a parlar de música i de Tine FM. Ja sabeu que és l'aplicació mòbil musical, és la ràdio d'adolescents.cat que trobareu a les vostres botigues virtuals dels smartphones respectius. Si teniu un iPhone, haureu d'anar a l'App Store. Si teniu un Android, aneu a la Google Play Store. Us la baixeu i gaudiu de la nostra música sense interrupcions.
I dit això, anem a repassar quines són les cançons més cotitzades, les que tenen més valor. Aviam. Ara mateix a TNFM, el top 3 de cada setmana. Número 3, una cançó que torna a entrar en aquest pòdium, Closer de Chainsmokers amb Halsey. El número 2, per una cançó que a mi em posa la pell de gallina, d'uns productors que admiro profundament, francesos, els reis, des del meu punt de vista de la música electrònica, Daft Punk, que han fet una cançó fantàstica amb la veu de The Weeknd, que es titula Starboy. I a la primera posició, com no podia ser d'una altra manera, i esperant-lo ja amb delit, Bruno Mars amb el seu 24 Karat Magic. Recordeu que el 7 d'abril serà a Barcelona. I bé, dit això, jo semblo aquí el Don Anuncio. Sí, a la tienda. Ha arribat el moment que us apunteu a l'esquiada de l'any, l'esquiada d'adolescents.cat, que arribarà el 5 de febrer a La Molina. Des de 73 euros trobareu tota la informació a adolescents.cat. Veureu que hi ha un cartell que és molt explícit de la nostra esquiada. Ompliu el formulari, us apunteu en aquesta quedada. Farem comunitat, esquiarem, farem snow, també hi ha un circuit per la gent que no sap esquiar, un circuit pels arbres, ja ho veureu, molt divertit. Dinarem tots junts i després tornarem a casa. Hi ha transport en bus, que està inclosa al preu, també assegurança i tot plegat. El que us comentava, tota la informació a adolescents.cat. I ara tinc moltes ganes de presentar-vos aquest grup. Es diuen Bipolar, amb un àlbum, el seu primer disc, el de debut, que es titula, doncs, Fènix, on hi trobareu 11 cançons fantàstiques. Els hem entrevistat. Voleu veure l'entrevista? Home. La veiem? No la veiem? No la veiem? La veiem, sí. No la veiem. Bé, Bipolar. Intentem fer un pop rock una mica modern, fresc, amb caràcter i amb sonoritat lo màxim internacional, però en català. I us heu plantejat on fer cançons en altres idiomes, com ara en castellà o en anglès? Sí, de fet, bueno, tenim el disc l'hem fet completament en català, abans havíem fet coses en castellà i en anglès també alguna cosa hem fet, mai l'hem publicat, però mai podem tancar portes a res. La música és universal. Els idiomes no hi ha fronteres per la música. Ens agrada molt tota la música que vingui de fora, sigui pop, sigui rock, som un grup molt obert, ens agraden molts estils i això també es veu en el CD, no, que és molt variat. A veure, jo tinc referents femenins molt bons en la música, també com Paramore, que hi ha la cantant la Hayley Williams, hi ha la de Tonight Alive, no sé, jo m'agrada molt també la figura femenina en un grup, però en aquest cas no tenim cap dona. On no heu tocat que et faria molta il·lusió tocar? Buf, a mi m'agradaria molt tocar el Razzmatazz 1. Home, dos llocs que per mi seria un somni, seria tocar la Marxa de Barcelona, per mi és una de les coses que em faria més il·lusió, i després tocar el Palau Sant Jordi, bueno, ja s'ha... És demanar molt, però bueno, sí, seria, per mi això seria, bueno, el més. Com t'imagines d'aquí 5 anys? Doncs, com a mínim, fent el que m'agrada. És a dir, sent segur, creient en el que estàs fent, i esperem que amb Bipolar fem molts, molts més concerts i que cada vegada la família vagi creixent. Això, per mi, jo ja afirmo. Esperant una senyal. Bipolar, eh? Si us podeu escoltar i descobrir, ens trobareu també a Spotify, a YouTube i a tot arreu. A nosaltres també ens trobareu a tots aquests llocs. Bé, però una cosa, abans de marxar, fixem-nos un altre cop amb això que ha anat fent la reacció. Hem ajuntat Red Bull amb llet, una cosa que mai heu de fer a casa, i si ho feu no us ho beveu perquè llavors el resultat és horrible. No té bona pinta. Sí. Tenim una cullera o alguna cosa per... Ara ens ho porta. A veure si algun company així de producció... L'home de negre. És capaç de trobar una cullera en un plató de teu. Mira, ai! Oh! L'ha tirat a terra. Mira. Gràcies. Merci. Atenció, anirem a tocar l'espuma aquesta. Ai, a veure si és molt sòlida o no és molt sòlida, eh? A veure. Ai, quins nervis. Sembla gelatina. Haig de fer una mica de força, de l'espessa que és. Oh! Ai, quin sembla vòmit, quin fan. És papilla o... És realment horrible, doncs això... Ve de gust. S'ho faria a la vostra panxa. Vale, doncs ja està, ja hem fet l'experiment aquest, perquè no l'heu de fer vosaltres. No, millor. Quin fas. Estela Arroyo, moltes gràcies. A vosaltres. Mònica Vinyals i tothom qui fa possible aquest programa, que podeu veure a la vostra televisió local, al canal 159 de Movistar Plus, a través de YouTube, Facebook Live, també fragments d'Instagram.
i dir-vos que tornem la setmana que ve. Gràcies. Sí. Adéu. Ara que ja estem, ho vull ficar a la tassa. A veure com... No! Bueno, però... Bueno, vist així, ara sembla un bon té calent. Sí, és rotllo té. Ah, mira. Que ho vull dir, digue-li, digue-li, Mònica. Digue-li tu, que has ficat tu la tassa. Però que li hem de dir, que li pillarà un xumbo. Esté, digue-li tu. Passo, passo. Bueno, sembla té, no és tan greu. Bueno, sembla té, però no... Bueno, bueno, jo em responsabilitzo. Mira, merda, està tragant fort, també. Mare. Empassant, seria, en català. Sí, empassant. Està empassant molt fort. Tinc una fàstica, en sèrio.